Els petits comerços, supermercats i grans superfícies estan registrant un augment de petits furts. Fins al passat mes de novembre de 2021 es van cometre gairebé 30.000 fets delictius en establiments de tot l'Estat. Segons l'Associació Espanyola de Codificació Comercial, les pèrdues suposen un 1% de les vendes anuals, per un valor de 1.800 milions d'euros. Principalment, els lladres se solen endur productes de primera necessitat, però no sempre és així. No, pues realment el que se solen endur són xocolates i polies. Xocolates, llavors se'ns duen les càpsules de cafès, d'aquestes de dulce gusto, i bueno, a vegades se poden endur-se llangostins, que també sol haver sigut passar, i alguna botella de licor. Bueno, pues resulta que a vegades ho podem detectar, o a vegades, perquè o sigui, quan entra la persona, a vegades la veus com que només mira, va voltant, i llavors fas, ui, algo passa. I llavors, pues clar, les estàs observant, i llavors ell te mira tu també. I llavors, pues, a vegades l'hem agarrat, que ha agarrat alguna cosa i li hem dit que per favor, quan passem per la caixa, que ens ho ensenyi, i a vegades ens pues, insulten, ens diuen que no porten res i bueno. Un cop detectat el furt, es denuncia als Mossos d'Esquadra i s'executa un judici ràpid on els supermercats són la part demandant. Quin és el procediment jurídic posterior? És el mateix un furt o un robatori? Ho explica l'advocat Francesc Julbe. La diferència entre furt i robatori rau en que en el robatori hi ha violència o intimidació, mentre que en el furt no n'hi ha, i el que sol passar és que quan el valor dels objectes sostrets és menor de 400 euros ens trobem davant d'un delicte lleu de furt. Una vegada se sap que quina persona ho ha comès i es presenta denúncia, al cap d'uns quants dies es celebrarà un judici, el jutjat d'instrucció serà un judici ràpid per delicte lleu de furt. La sanció en aquest cas de delicte lleu de furt, quan són menys de 400 euros, equival a de 1 a 3 mesos de multa. El que sol passar és que s'agafa la persona infraganti o bé abans de que surti de l'establiment, llavors es considera que està comès en grau de tentativa. El que fa és que sigui en grau de tentativa és que redueixen un grau o dos la pena a imposar. Per tant, normalment s'imposa una pena d'entre 15 a 30 dies multa. Malauradament, es tracta d'una pràctica que cada cop és més abundant degut a la situació de crisi global.